El 31 de maig del 2025 hem celebrat els 25 anys de l'emissora, des que un grup de veïns i veïnes del nostre municipi van decidir tirar endavant un projecte per tal de recuperar l'emissora que ja hi havia hagut als anys 80 a la Garriga, que era Ràdio Silenci. I va ser el 26 de juliol d'aquell mateix any, durant la festa major, quan es van fer les primeres emissions en directe. Des de llavors, l'emissora ha viscut èpoques de tot tipus i actualment comptem amb una vintena de programes de producció pròpia, 14 càpsules temàtiques i més d'una seixantena de col·laboradors i de col·laboradores que fan possible l'emissora del municipi. I de cara al 2025-2026, dos reptes importants de futur. En primer lloc, poder ordenar tota l'estructura de l'emissora, esperem fer-ho amb els treballadors que correspongui, i també esperar una cosa que fa molts anys que estem desitjant, que és el trasllat dels estudis de Ràdio Silenci al nou edifici de Can Luna, que esperem poder fer a finals d'aquest any o principis del 2026. Tot això no ho podrem fer sense tots els col·laboradors i col·laboradores que setmana rere setmana passen pels nostres estudis i que fan possible i fan realitat aquesta emissora, Ràdio Silenci.